Hola, què tal i benvinguts, som aquí. Avui, programa número 561. Podríem dir últim programa de plató, perquè demà us oferirem els millors moments de la setmana i també podríem dir que l'últim programa serà el de cap d'any. Però bé, si més no, serà l'últim, diguéssim, regular. Atenció, perquè avui us hem preparat un programa especial Nadal. Avui començarem parlant dels Pastorets de Terrassa, del Social Teatre, que s'estrenen el 29 de desembre al Teatre Principal. En parlarem amb el seu director, Joan Salvador. També, uns dies abans, el 25 i el 26 de desembre, és a dir, el dia de Nadal i Sant Esteve, podreu veure el conte de Nadal també al mateix Teatre Principal, a càrrec de la companyia 34 Passes. Tindrem la música de Marc Serra, sí, que ens oferirà el seu darrer treball, Opus 1. I acabarem amb el cinema amb el senyor Ricard Rivera. Bé, acabarem. Acabarem és un dia, perquè tenim una altra actuació. Tindrem Andrea Motis i Joan Chamorro, que ens oferiran un petit tast del concert que oferiran a la Jazz Cava el 26 de desembre a 8:15 del vespre. I atenció, perquè aquí tinc els llistats ja de tota la gent que participarà primer del sorteig de Gallina Blanca, que me'n vaig cap allà, nois. Me'n vaig cap allà, eh? Me'n vaig cap allà? Sí, me'n vaig cap allà? Molt bé. Tenim aquí el lot de Gallina Blanca, amb tots els productes, que ja nosaltres ja ens va fent venir gana, diguéssim, ens fa salivera, però serà per una de les persones doncs, que tenim aquí, eh? De les que ha participat del Facebook i que, a més, ens ha recomanat alguns dels productes de Gallina Blanca. Després ho comentarem i, a més, trucarem al guanyador en directe, sense nervis. Per tant, tingueu els mòbils encesos o poseu bateria a carregar, perquè, clar, si no responeu, perdreu aquest lot i se'l quedarà al Marc Riera. És com vam quedar. I també avui sortejarem el cap de setmana a Vall de Núria, que inclou dues nits i quatre forfets per un cap de setmana fantàstic a Vall de Núria, que serà per una de les més de 80 persones que ha participat d'aquest sorteig. També coneixerem el guanyador. Dit tot això, ara sí, ens anem amb un clima més nadalenc, que ens agrada molt, a parlar, sobretot aquest any, de Pastorets amb el seu director, Joan Salvador. Què tal, com estàs? Què tal, Oriol? Bona tarda. Bona tarda. I, de nou, benvingut, no? Perquè cada any ja és com una tradició com els Pastorets, no? Doncs sí, ara ho sé. Gràcies per convidar-me. No, no, faltaria més, faltaria més. Aquest any els Pastorets tornen al Teatre Principal, amb unes dates, diguéssim, que no són massa nadalenques, però sí que estan dintre de les vacances de Nadal, no? Correcte. Si, a veure, pleguem el Dia de Reis, el qual estem dins del parèntesi, potser lo habitual de Pastorets és fer-los per Nadal i Sant Esteve, també, que són els dos dies que no els fem, perquè bueno, hi ha un altre espectacle també molt nadalenc en el mateix. Que ja en parlarem després. Que després en parlareu, eh? Però déu-n'hi-do, el cap de setmana proper, després de Nadal, 29, 30, el dia 1 i el dia 6. Els fem 4 dies, però 5 representacions. Fem, no una novetat, perquè ja ho vam provar una altra vegada i amb notable èxit de públic, fem un dia, que és el diumenge 30, fem una doble, allò que deien abans, doble funció. Doble funció. Doble funció, sí. Matí i tarda. Molt bé. Qual, 5 representacions, que està prou bé. Doble funció, que serà a les 11 del matí, 11 del matí. I a la tarda, 6:45. A 6:45, que és l'horari habitual de la resta de representacions. Exacte. Dissabte 29 a 6:45, diumenge, com dèiem, a les 11 i a 6:45, llavors hi ha el dia 1, 6:45, i el dia 6, a 6:45, que aquest any vindran els Reis també el dia 6. Vindran els Reis, sí. Sí, sí, sí. Sí? Crec confirmat? Crec que ho hem fet, sí? Ens hem portat prou bé i jo diria que vindrà. No, perquè per tots és una sorpresa, tot i que sempre no fallen a la seva data, però, escolta, sempre pot passar doncs, que, no sé, que no paguin el peatge, que no facin alguna cosa. No, sempre venen, eh? Novetats, a banda de les dates o de les dobles funcions, tenim alguna novetat en el muntatge? Bé, el rovelló és el mateix que altres anys. Vaja, això... Lamento, t'haig de demanar disculpes, no? Sí, perquè no, m'hauria d'haver acompanyat algun actor avui, però bueno, estem en aquella època d'exàmens a universitat... El rovelló ha passat olímpicament de venir, exacte, no? Sí, l'Oriol ha passat. Sí, això m'han dit, que... I el que fa de Lluquet, que ara no recordo el nom, també ha passat olímpicament, no? Dit això, jo els porto aquí, perquè se vean, sí, sí, sí. Que quedi clar. Exacte. Tot i que apareixen en el pòster que veig aquí. Sí, sí. Novetats, a veure, estem amb el mateix. Com l'impresentables que són. Al final guanyen els bons. Sí, sí, això sempre, però dic que amb l'impresentables que són aquests dos... Aquests dos, sí. Quina valentia de posar-los en portada, eh? Bueno, és un petit homenatge, eh? Hi ha el de l'esquerra, no sé si el veieu en pantalla, que té una retirada a tu. Sí, però està massa gras, eh? Està massa gras. Jo diria que no... Això és que l'engreixem per fer la funció. Ah, sí, sí, com els porcs, eh? Això és com els porcs. Novetats que deies, a veure, les grans novetats van ser l'any passat, sobretot per adaptar l'obra al Teatre Principal.
Siempre hay petits detalls, petits flecos, petites picades d'ull a l'actualitat. Això sempre hi és, no? Però bueno, són les sorpreses que es troben i que el públic també... Algunes, fins i tot, les tinc jo. Ho dic. I què és el que fa? També els hi preguntàvem als pastorets de la faràndula de Sabadell, de la joventut de la faràndula de Sabadell, que què és el que fa que els pastorets agradin tant, que doncs, repeteixis cada any que ja sigui allò com el dinar de Nadal, no? De dir, ostres, això hi ha de ser, els pastorets hi han de ser. Jo crec que pràcticament has donat tu la resposta, no? La gran paraula o mítica paraula tradició, que comporta molt a darrere, i comporta això un lligam de no saps per què, igual que per Nadal doncs, et trobes en família, igual que es caga el tió, igual que es fan moltes activitats, els pastorets, per sort nostra, perquè ens ho passem pipa fent-ho, formen part d'aquesta tradició, no? Acostumen a ser, entre cometes, regals de família. La iaia que compra entrades pels 4 o 6 i vinga, anem... A vegades el tio, dia. A vegades sí. El tio generós. I... Són regals de tio, regals de sí. X, no? I que duri, no? Perquè si no... És difícil veure que la gent repeteix cada any i sap perfectament d'acabar la història. Bé, també sabem d'acabar els Reis i cada any els esperem amb ànsia, també sabem moltes coses i cada any les repetim, no? És el que té la tradició. Aquesta és una altra, Joan. O sigui, tu com a director, el saber que repeteix molta gent o que va passant de generació en generació, perquè la gent es va fent gran també, vulguis que no, pel director, clar, has d'introduir canvis per tal de que vegin algun canvi, alguna cosa que no vegin igual ben bé, no? Que diguin, ai, mira, ho han canviat, que això també fa gràcia, no? Sí, és des d'un moviment... O és agraït, si més no. No et diré una frase, perquè l'obra és en vers i no es pot fer molta filigrana, però alguna coseta, alguna història relacionada amb l'actualitat es pot fer, tant pel públic com pels mateixos actors, si no és complicat, no? I arriba un punt que el punt de referència per fer allò que has assajat, segons com té més pes, si l'has fet igual durant 3 o 4 o 5 anys. Està no? Clar. I val la pena fer petits retocs per mantenir una mica la dinàmica de grup. No? I la mentalitat aquesta que és muntatge teatral, no és, diguéssim, un muntatge, per dir-ho així, de fi de curs en tots els respectes, però sí que hi ha un cert treball seriós a darrere, no? Exacte, jo sempre explico, i perdona si surt de tema, i igual m'ho has preguntat 3 vegades i tu respons 4. Sí, igual, pots dir el que vulguis. Jo ho dic, jo ho dic. Jo recordo que, o sigui, em vaig, diguem, entre cometes, enamorar dels pastorets, ja fa molts anys, un dia que escoltant un partit del Barça del Puyol. Sí, sí. Mira si vaig enrere, que va dir Butragueño, jugava el Butragueño al Madrid. Butragueño s'ha deixat caure a l'àrea, però vamos, no serviria ni per fer els pastorets. No? I vaig dir, coi, què diu aquest home, no? Sí, sí. Diu que... Vas ofendre. Sí, em vaig ofendre. Vaig dir, què és això de que els pastorets són el germà pobre o petit del teatre? Suposo que per això, perquè ho fan escoles, que tenen tot el dret, faltaria més, ho fan associacions, agrupacions, 4 assajos, 4 draps i els fem. Cadascú fa la seva manera i com pot, no? Nosaltres som amateurs, però dintre d'això doncs, fa 3 mesos que assagem. Hi ha 6, 7, 10 personatges de lletra que s'ho passen bé, però a darrere hi ha fins a un total de 65 actors, que és jo aviat. Sí, sí. Que jo sempre els comparo amb un castell. Queda molt maco la xaneta, queda molt maco el tronc, però si no hi ha una bona pinya de molta gent que no se li veu la cara, allò no tira endavant. Clar, no? Clar. I tenim la sort que la gent que hi participa i creu, cada any repeteix, sap el que va, uns li poden dir jo faig de bulto, jo faig de poble, jo faig de... És igual. Fan de pinya perquè si no aquest castell no s'aguanta per enlloc. No? I el dia que ens creiem que no cal la pinya, aquell dia... amb perdó per l'expressió, la cagarem. No, i a més, que jo he vist els pastorets i sé que al final la saluda, és a dir, com a tot muntatge teatral. Sí, sí, sí. Això és una mostra també d'agraïment envers el públic i el públic a tot l'equip pastoril, diguéssim. Exacte, perquè és potser el moment en què aquells que passaven més desapercebuts agafen un primer pla i la salutació doncs, es fa com a tot arreu, potser del que té menys intervenció artística, no menys qualitat ni molt menys, fins al que té més, no? Que tots estan per igual. Sí. Doncs ja ho sabeu, el 29 a 6:45 de la tarda, el 30 a les 11 del matí, m'ho he pres de memòria. Curiós, Sembla que hi sortiré tot aquest any. Tu vindràs algun dia, no? Doncs potser sí, perquè ja que m'he pres els horaris i els dies, potser d'allò. Doncs el diumenge 30 a les 11 del matí, a la tarda, en doble funció, a 6:45 de la tarda, el dia 1 a 6:45 de la tarda i el dia 6 igual, al mateix horari a 6:45 de la tarda. Amb això de la doble funció sempre hi ha la pregunta, què estareu més cansats a la tarda o no ho fareu tan bé al matí? Això és... Ho hem fet una vegada i crec que va ser el dia que millor va quedar, tant matí com tarda. Potser per aquest plus,
de perillositat afegit, no? Hi ha un punt de motivació. Hi ha un punt especial que no hi era, de dir, hosti, no em reservo ara perquè es notarà que em reservo i vaig a fer-li tota la canya de veu i d'intenció. I a la tarda no saps d'on, encara que estiguis a fona i que et surt la veu. Et surt la veu. De tota manera, a part dels horaris que has dit, jo, a tu, personalment, a tu, jo et recomanaria una horeta abans que vinguis. Una horeta? Una horeta i mitja. Sí, perquè hi ve molta gent i per la cua. No, més que res, per la semblança que tens amb el rovelló, no fos que un dia se'ns posi malalt. Què ha passat, això? Que pugui sortir tu. No amb el rovelló, però sí que ha passat amb algun altre principal, oi? Sí, sí, digue-m'ho a mi, que vaig haver de sortir allà. Sí, sí, però encara no t'ha passat el principal. Com principal... Principalment no m'ha passat. No t'ha passat, molt bé. Doncs el que sí que no hem dit és les reserves d'entrades. Que aquest any hi ha una novetat que es poden reservar per telèfon. No, ja ho vam fer l'any passat. Sí. Ah, sí, és veritat, tens raó. El 93783-1917, podeu fer les reserves per telèfon i, si no, us personeu allà a la Secretaria de Secretaria del Social, carrer Fontvella 40. Aquí també demano perdó a l'afició teatral terrassenca o nadalenca, perquè l'ideal és fer-ho ja, com s'han de fer aquestes coses, via web i tal. El no tenir espai propi és el que complica una mica haver de llogar temporalment una pàgina de compra de tíquets per internet, no? Crèiem que tothom hagi d'anar a un lloc cèntric a fer cua, com feien antigament les iaies. A veure, si algú no vol, per telèfon es reserva, se li reserva la més ben situada que queda i només l'has d'anar a recollir mitja hora abans de l'actuació. Ja està. I ja per enllestir l'entrevista, ja que has comentat allò de l'espai propi, que és una de les qüestions que volia comentar amb tu, aprofitant que ets el responsable de la secció de teatre del Social, què passa? Que no hi ha espai? No hi ha escenari? Em refereixo. Espai sí que n'hi ha, el Social. Metres n'hi ha. Metres n'hi ha, però... Se sap l'antiga història de que vam tancar el Teatre Socialet, perquè s'hauria d'adaptar a certes normatives. Intentant apostar amb tots els esforços econòmics cap a reobrir el que era el cinema Sala Regina, i en ello estamos. S'ha fet una primera fase de reconstrucció, ara hi ha un esquelet, s'endevina que hi havia un teatre, perquè hi havia molta runa i tal, i és qüestió d'esperar temps millors, esperar subvencions millors, esperar ajuts millors, perquè, evidentment, és lent. Ho tenim en ment i es farà. I aquell serà el dia que podem fer els Pastorets i altres obres de teatre els dies que vulguem, podem readaptar els decorats com vulguem, perquè estarem a casa i disposarem de tot a les hores del món, que és l'única pega. Estem molt agraïts de la col·laboració del teatre principal, evidentment, perquè saben que no tenim espai propi, però has d'anar a correcuita, a muntar-ho tot en dos dies. Clar, clar, és molt just. I és una mica just, en aquest sentit. Això és el que m'han dit, que és una mica just. T'estàs ben informat. Sí, no, és que ens informem, això sí que ho tenim. Doncs esperem algun dia que tingueu espai propi i, si més no, sí que emplacem a la gent que vagi a la pàgina web del Social, que allà sí que hi ha informació sobre aquest tema. Hi ha una campanya per recaptar fondos de cara a aconseguir diners per intentar fer una segona fase, etcètera, etcètera. Molt bé. Ara sí, ja enllestim que tenim els del Conte de Nadal, que també apreten, que també els tindrem al Teatre Principal. Aquest dissabte a la tarda sé que deixareu anar una mica el Lluquer Rovelló... Sí, col·laborant com a bons veïns amb l'Agrupació de Comerç del Centre, que també col·laboren amb la difusió i el programa Demà dels Pastorets, doncs tindrem probablement el Lluquet, el Rovelló i el Jeremies. Dic perquè ningú s'espanti. Voltant pel carrer. Aquest s'ha enterat i... No. Voltant pel carrer. Tot està pensat. Si algú es vol apropar amb el nano i fer-se una foto amb ells, ho podrà fer. I tant. A veure, no teatralitzarem res a l'engròs, perquè una tarda de dissabte per la plaça Vella, Fontvella, Raval... Per veure-ho. Hauries d'anar molt ben amplificat, no?, per escoltar el que diuen. També és veritat. Però jo crec que merder en faran. Sí, sí, jo em sembla que sí. Es conec una mica i em sembla que sí. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies. A tu, Oriol. Molta merda pel 29, 30, 1 i 6. I res, ja vindré una hora abans, ja et faré cas. Hora i mitja. Hora i mitja? Home, noi, escolta, que jo tinc dinars i coses, també. Bueno, una hora i mitja. Ja ho arreglarem. Va, ara ens anarem cap al Facebook, després de parlar de Pastorets. Després, ara d'aquí no res, parlem del conte de Nadal. Me'n vaig cap al lot. Companys, me'n vaig cap al lot. És que m'agrada aquell lot. M'agrada. Ai, mira, que hi ha hagut una lentilla. Mira, el lot de gallina blanca, mira, és que hi tenim de tot, eh? Tenim el caldo casero d'escudella. Però, clar, tots vosaltres ens heu posat diversos productes de gallina blanca. Com, per exemple, mira. Aviam, els canelons de sempre, diu, sense cap mena de dubte. El sopalista, el caldo casero de pollo. Aquest triomfa, eh? És el que més ens han posat. El caldo casero de verdures.
El caldo de peix, impressionant com queda la fideuà a l'arròs de peix. És que parlar d'això aquestes hores, vulguis que no, t'entra gana. Doncs bé, serà per una de les... Aviam quantes persones han participat... Mira, 50 persones clavades han participat d'aquest lot de gallina blanca del Facebook. Jo demanaré a una persona que jo crec que és innocent, podria passar per innocent, que el tinc a la meva esquerra ara mateix, que s'ha situat, acompanyat, evidentment. Estic parlant de l'Agustí. Què tal, com estàs? Com estàs, Agustí Bagué? Estupendo. Jo considero una persona innocent. Molt. Molt innocent. A la meva edat ja dia l'innocència ja em passa de... Un tros de pa beneït. Igualment, també saludem el Joan Martínez. Què tal, com estem? Gràcies. I també saludem que l'estan acabant d'instal·lar, la Montse Torner. Què tal, com estem? Bona tarda. Hola, bona tarda. Però em permeteu, no?, que l'Agustí... Sí. Tu també, Joan, i Montse també, però l'Agustí té una cara de bonachón. Escolta, t'atreveixes a dir un número de l'1 al 50? Però alerta, que el número que diguis s'endurà aquest lot de gallina blanca, eh? Poca conya, eh? El 35. El 35, molt bé. Sona quinto, això, que per ser al social hi ha un quinto fantàstic, ja esteu trigant a anar-hi, ho anem colant, saps què vull dir? Doncs mira, la Teresa Ruiz, sí, s'endurà el lot de gallina blanca, ara ens posarem en contacte amb ella i la trucarem en directe. Pot ser que en qualsevol moment de l'entrevista, doncs, no mireu aquest telèfon que no va, eh? La pregunta de milion. No, ens posarem en contacte amb ella i la trucarem en directe. Si respon al telèfon, s'endurà el lot de gallina blanca. Si no, se l'endurà el Marriera. És el pacte que vam arribar. Ara sí que parlem del conte de Nadal. Ens anem uns dies enrere dels Pastorets, el 25 i el 26, el dia de Nadal i el dia de Sant Esteve, és fàcil de recordar, al Teatre Principal. El conte de Nadal s'ha representat durant molts anys al teatre fixa que tenen la companyia 34 Passes a la Santa Creu, i ara han dit, calla tu, anem-ho a fer a l'engròs, al Teatre Principal. Portem el senyor Scrooge al Teatre Principal, i és per això, doncs, que s'han vestit de gala i se n'han anat cap al Teatre Principal. És així, no? És així, ho hem dit bé, evidentment, això. Sí. Molt bé, sí. I com és això, aquest pas gros de dir, ostres, ara ho anem a fer amb un teatre com el principal, un teatre de la ciutat? No, doncs mira, ja fa aquests anys, serà el setè any que fem el conte de Nadal. Aquest any, o sigui, a més, és el 200 aniversari del naixement del Charles Dickens, i se'ns va ocórrer, vam pensar i tot, doncs, a fer-ho, doncs, a nivell de ciutat de Terrassa, i vam entrar de seguida en contacte amb el Teatre Principal a veure si, doncs, el podíem anar a fer allà, i evidentment, doncs, ens van obrir les portes i estem molt agraïts amb ells, doncs, de poder-la anar a fer allà. Jo em pensava que era per problema d'espai, perquè sortiu una colla impressionant, eh? Sí, tot plegat en som més o menys uns 50 persones, 50 vull dir, persones. Que surt el vídeo conte, i aquest any en surt alguna més perquè doblem alguns papers. Clar. El fer 7 anys, que aquests són els 7 anys que la fem, hi ha molta gent que ha anat canviant, aquest any no puc, aquest any faig jo, i aquest any hem pogut aglutinar-los tots i que tothom hi pugui participar, ja que ho fem al Teatre Principal a nivell de Terrassa, que tothom hi pugui participar, i per això se'ns ajunta molta gent. Clar, ho dèiem amb els Pastorets, sí. Tothom té part de protagonisme en els muntatges, doncs, que hi surt molta gent, però sí. Clar, hi ha un protagonista aquí destacat, que és el senyor Scrooge, que l'interpreta el gran artista de Terrassa, Joan Martínez, que interpretar aquest personatge durant tants anys, clar, suposo que és allò que li vas trobant trets, li vas trobant diferències, o li vas afegint coses. Com el tenim aquest any? Aquest any, doncs, és un personatge que gairebé ja em sento una mica escrús. Sí. Estic esperant que arribi el Nadal per fer-ho. En un principi va ser un projecte que es feia per fer algú diferent, el que feien altres companys de teatre i teatre bo d'aquesta època de Nadal, com som els Pastorets i això, i era una sort voler fer el mateix que fan els altres, i vam dir, busquem altra alternativa. Es va fer aquest conte de Nadal, i després de 7 anys, penso que és per nosaltres molt important, i és un repte el doble de valent el poder-ho fer aquí al Principal. Clar, és que ara s'estan veient, perquè ara estan veient imatges del muntatge, no sé de quan fa, però hi veiem també l'Aurelio Rodríguez, que deu fer un parell d'anys. L'anterior. Aquest fa 3 anys. L'anterior. Aquest home descabellat és el Joan Martínez, No. Sí.
Que acaba bien arregladet, ¿eh? Que eso ho hem de dir también, ¿eh? Acaba bien pentinadet y bien arreglado. Pero sí que fas un papel difícil, porque no es mou d'escena en cap moment el personatge de l'Scrooge. Només que surt un moment, uns segons... Aprofites d'anar al lavabo, suposo. Sí, també s'ha d'anar al lavabo i per canviar d'aspecte, i durant tota l'obra estic a l'escenari. Després també és una obra de teatre que ens ha donat la possibilitat i la sort de tenir molta col·laboració per molts actors de Terrassa que en un moment donat no estan fent res, com ara l'Aureli, com el Xavi Pallaixà. És veritat. Vull dir que nosaltres allà tenim la sort que tenim un espai fix i que després convidem a totes aquelles persones del món de la faràndula, en aquest cas del món del teatre, que si volen intervenir amb nosaltres, que poden venir al mateix temps que estan treballant fora del seu espai habitual. Perquè això que diu el Joan Montse és veritat, o sigui, per 34 passes, clar, si haguéssiu de reunir tots els membres de la companyia seria difícil, perquè ha passat tothom i va passant tothom, no? Hi ha moltíssima gent que ha col·laborat, intenta, si té una estona per poder fer alguna cosa bé, és fantàstic, és una família molt grossa, molt grossa, i la veritat és que la gent ben avinguda. Tant com marxen, tornen, eh? A veure, van i venen perquè la gent es belluga, fa moltes coses, però la companyia 34 passes, s'hi han fet moltes obres, i que potser hi ha persones que durant 2 anys no han passat pel que fos per feina, i tornen, vull dir, bé. A més, per la ciutat ja heu vist el cartell del Conte de Nadal, segur que heu vist el Joan Martínez, i a més amb aquest muntatge fotogràfic xulíssim, i a darrere aquí surten totes les obres, que la cosa ha anat, sembla, més, no? O sigui, vas veient dels primers anys, el 2005 fins ara, és allò, va, vinga, vinga, anem apostant. Jo sé que teniu un cabra boja també a la companyia, que és el Jaume Gil, que no ha pogut venir, però que sí, va molt esbarat aquest home, un dia l'hauríeu de parar, però sí que... Sé del cert, i potser m'avanço ara amb coses, però sí que sé que teniu pensats projectes ja de cara al 2013, 2014... Dius, ostres... No, el 2014 farà 10 anys de la companyia i tenim en ment de fer alguna cosa... No podem dir grossa, perquè n'hem fet de grossa, però ja ho comentarem. En el seu moment. Però sí que esteu molt actius, que sí que la força hi és, no? És com el primer dia. La gent ho demana. És que ara no et pots parar, eh? Quan acabes de fer les obres i plegues ja per vacances, i ara què farem? Ara què fem? Vull dir, i necessites tornar i no parar. Perquè si t'agrada, t'hi poses de ple i has de continuar. I vulguis que no, el fet de fer-ho al principal és com una celebració. És allò, com dèiem, de vestir-se de gala. És un premi. I d'adaptar aquesta escenografia tan complexa, Joan Martínez, que sé que ets bastant culpable de l'escenografia, però adaptar-la amb un teatre com és el principal, que potser és més ample que el de la Santa Creu, potser és més fons, però que de mida sí que us heu trobat allò, ostres, l'hem de fer... Hem hagut d'afegir coses a aquesta escenografia que fem normalment. Que també és agraït, no?, el fet d'afegir. Home, i tant, amb un escenari així no tens... Els únics límits que tens són econòmics, perquè si tinguessis calés encara faries més coses. Jo ho dic per la gent que possiblement ha vist el Conte de Nadal a la Santa Creu, que clar, sí, ha vist l'escenografia d'una manera, però el principal ho veureu potser diferent, o potser veureu coses diferents, o els veurà diferent segur. Sí, el muntatge és... Encara que es veuran les peces principals, que fem servir sempre, es canviarà molt la manera de fer, algunes escenes també s'han ampliat. S'ha ampliat la escenografia. S'han ampliat, i escenes noves. I després, això que en deies, abans deies que marxen i tornen, i hem dit que som una família, i amb les famílies estem, marxem, entrem, i de casa nostra sortim i entrem quan volem. És veritat, sí. I és casa vostra, també, de... Sí, sí, no, de tots. Casa de tots. Deixen les portes... No, no, és que a més és veritat, deixen les portes obertes. Allà entra i surt tothom. Jo ho he vist. Sí. El que anava a comentar ara, va marxar, però sí que vull destacar de la feina del Conte de Nadal, sobretot la dels nens. Que això de treballar amb nens, tothom es posa les mans al cap, però clar, vosaltres també els eduqueu amb el teatre, hi ha cursos de teatre, formeu un planter, però en aquest cas, clar, és una obra complexa aquesta del Conte de Nadal i han d'estar molt atents, no? Però jo penso que és molt fàcil perquè després d'aquest any jo m'he trobat que venen aquests nens i diuen, tu ets l'Scrooge,
I et diuen tu, no ho diu vostè. No. Vol dir que em veuen com ells. Sí, sí. I llavors és molt fàcil treballar amb ells. Clar, volen treballar amb tu. Ells volen treballar amb tu i tu estàs boig per treballar amb ells. Sí, sí. I llavors creuen en tot i et miren amb una confiança i et sents molt a gust també amb aquesta canalla. Evidentment, vull dir, treballar amb els nens, vull dir, a vegades és una miqueta, no diré complicat ni difícil, però vull dir que porta molt en renou, perquè és clar, vull dir, no és una persona gran estable, els nanos són més actius i tot plegat, però per altra banda llavors et recompensa, vull dir, el veure lo feliços que són i tot, vull dir, el que els agrada, vull dir que recompensa tot, vull dir que tinguis tot aquella canalla allà davant, vull dir, és molt maco. També, perdó, vull fer una puntualització en concret. Jo amb 12 i 13 anys estava al Teatre de la Santa Creu com a nano, llavors es feia el Bato i el Borrego, qui i jo feia de tremolla. Qui t'havia de dir a tu que acabaria sent el jo, senyor Escruz? Jo ajudava els tremolles a l'hora del muntatge i no havia pujat mai a l'escenari. Pues aleshores, després de tants anys, jo veig aquesta canalla i em veig a mi mateix. Clar. Vull dir que d'aquí 50 anys ells seran els que estaran en allà, aquests nanos, fent d'Escruz, fent el Borrego. Però clar, no se digui sereu com jo, perquè llavors ja no voldran ser, saps què? No, seran vells com jo també, sí, però també, han viscut també tota una vida, sí, i tornaran, a lo millor marxaran d'aquella casa, jo vaig marxar d'aquella casa i vam marxar molta gent, i aquell teatre, aquella sala va estar tancada molts anys, i després, bueno, jo vaig conèixer amb aquests companys i vaig dir, cony, anem a aquell teatre, i vam anar allà, i la prova és aquesta, vol dir que quan veus aquell nano, et veus a tu mateix, vol dir que l'Escruix, que l'escena es veu de jove, sí, doncs jo també em veia de jove i em veig amb aquests nanos que fan teatre. Clar, fa recordar aquell moment, no? Exacte. Bueno, ens posarem tendres ara. Sí. El 25 a les 10 de la nit, 26 a les 7 de la tarda. Com ho hem de fer per aconseguir entrades? Doncs mira, hi ha els telèfons. Sí, hi ha els telèfons apuntats a totes les butlletes aquestes, però poques, vull dir que la gent s'afanyi, perquè s'està omplenant molt, eh? Ara, tinguem en compte també que llavors també ho farem el dia 29 i 30 a la Santa Creu, també ho farem. Vull dir que si algú aquests dos dies no pot i tal, el 29 i 30 ho tornem a rebatillar, perquè el que no volem deixar és de fer el conte de Nadal per entendre'ns també a casa nostra. Clar. Vull dir que és una entesa i hem de fer-ho cada any. Per això dic que si hi ha algú... Però que no desaprofitin l'oportunitat de veure la principal. Exacte, que el 29 i 30 doncs, també doncs, ho fem allà. Que... Doncs ja ho sabeu, 25 a les 10 de la nit, 26 el dia de Sant Esteve, després els següents dies, el 29... El 29, que és dissabte, a les 7 de la tarda, i el 30, que és diumenge, a les 6 de la tarda. Molt bé. Vull dir que ho fem allà. I per aconseguir les entrades, com ha dit l'Agustí, hi ha uns telèfons, clar, són tres telèfons mòbils, ara potser no els donaré perquè potser no quedarà per apuntar, però sí que en els cartells que trobareu per tot plaça... On veieu aquest senyor, aquest senyor del bigoti, el Martínez, mireu allà que hi ha els telèfons i feu un bon ús, si pot ser. Mira, t'agafen en primer pla i tot, eh? Sí, sí. Doncs truqueu i reserveu les vostres entrades, que com deien, en queden poquetes i us heu d'afanyar, eh? Us heu d'afanyar, que això no podem badar. Bueno, i donem les gràcies a Som Aquí. I tant. Faltaria Som Aquí. Per l'atenció que ens han tingut. Ai, per cert, ara que ho dius, moltes gràcies a vosaltres per incloure el logo del Som Aquí en el flyer, que no sé quants n'heu fet moltíssims. Molts. Però... 15.000. Però això és d'agrair. 15.000. Perquè això sí que ho he de dir públicament, i se'm passava, Joan, que poca gent col·labora amb nosaltres. O sigui, nosaltres col·laborem molt i ens agrada moltíssim, però que ens tornin aquest favor, doncs, ens agrada. I en aquest cas, doncs mira, s'ha donat l'ocasió de que poguéssim posar el logo de Som Aquí i el de Canal Terrassa Vallès, evidentment. Sí. I goita tu, uns ajuden els altres, sí. Doncs moltíssimes gràcies, Montse, Joan, Agustí, molta merda igualment pel conte de Nadal, i que per molts anys que continuï el teatre amateur, o el teatre, si més no... Permets dir una cosa, sisplau. A veure, jo només voldria dir, suposo que ho faig bé amb nom meu i amb el de tota la colla que estem actuant, donar només les gràcies també a la gent que es preocupa, en aquest cas, no són jefes, però diem-ne jefes, per separar, que es preocupa doncs, de mantenir aquest teatre en alça, buscar obres, fer obres, els muntatges que es fan, les escenografies que es fan, perquè, francament, cadascú té el seu... És cert, és cert. La seva cosa, però per mi ha sigut fantàstic. És vital. Per mi, sí. I jo m'imagino que parlo per boca de molta gent. Doncs aquest homenatge per ells, que són els que tiren del carro, eh? Sí, sobretot. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. I ara, si em permeteu, el que farem serà trucar a la guanyadora
A veure. De aquel lot de gallina blanca, perquè tots estan aquí, a veure, si no toca me l'enduc. No, no, se'l queda el Marc Riera, vosaltres res, eh? Vale, va, vosaltres a fer el conte de Nadal. Haurem de sortir corrent a buscar. Passarem molta gana, eh, en el conte de Nadal. Home, no. Bueno, ja n'hi ha que em passen de gana, pobres. Som molt pobrets. Doncs va, estem trucant a la guanyadora, la Teresa Ruiz, i, a veure, tenim línia? A veure si funcionarà això de debò, no. Teresa? Hola. Teresa, hola, què tal? Bona tarda. Molt bé, molt bé. No, bona tarda, bueno, en fi. Teresa, com estàs? Perfectament, tu, supercontenta. Supercontenta, no? Escolta, que has posat la tele? Clar, estava veient quan ho heu anunciat, que ho he vist en directe, sí, sí. Teresa, em diuen allò tan maco, que em fa una gràcia dir-ho, baixa el volum de la tele, que s'acopla. Això sempre passa, eh? Baixa el volum de la tele, que s'acopla, Teresa. Aviam, vés. Va, a zero, eh? Posa-ho. Mute. Sí, perquè si no tindrem una conversa de borregos. Teresa! Teresa? Bueno, ha anat a baixar el volum. Suposo que contenta. Bé, he deduït que estava molt contenta. De fer la sentíem una miqueta. Ara et sentim, Teresa? Ara! Home, Teresa, molt millor, molt millor. Teresa, escolta, moltes felicitats que has guanyat. Espera, me'n vaig cap allà al lot perquè el puguis veure. Mira'l, mira'l. L'estàs veient o no? Sí. Has vist? Que és. Sí. Molt bé. Tu ens has posat, per cert, que t'agraden, atenció, les plaques per fer canelons. Això mateix, sí. Què passa, que l'àvia no en fa, o la mare, que sempre defensen i diuen que no, els canelons de la mare o de l'àvia són els més bons? A mi em toca defensar els meus, tu. Toca defensar els meus, que són prou bons. Doncs mira, ara aquí t'estem ensenyant que canelón és fàcil, eh? Que també hi és en aquest lot. Doncs escolta, Teresa, per tu aquest lot, jo crec que podràs fer la xula aquestes festes de Nadal, que podràs cuinar la mar de bé gràcies a Gallina Blanca, i gràcies per participar d'aquest sorteig, que sàpigues que de 50 persones has sortit escollida tu. Què? Com et quedes? Ai, supercontenta. Ah. Contenta i agraïda, que a més a més, mira, m'ho agafaré com si fos la panera de Nadal, tu. Clar que sí, clar que sí. Doncs mira, és la intenció, que estiguis contenta i alegre, i a més que sigui la panera per tu. Teresa, un petó des d'aquí. Vinga, una Escolta, abraçada. Per cert, Teresa, abans de penjar, sí. Et puc utilitzar una miqueta? És que, aviam, necessito una persona innocent, saps? I d'innocents n'hi ha pocs, bé, abans he agafat algun convidat, però aprofitant que estàs tu aquí, he de sortejar un cap de setmana, que no sé si participes tu, a Vall de Núria, un cap de setmana que inclou 4 forfets i 2 nits d'hotel. Hi participes, Teresa? Sí. Ai. Però no menciones el meu nom. Mira, per fer-ho així més d'allò, li diré a la meva filla que digui el nom. Molt bé. Com es diu la teva filla? Egara. Egara es diu? Sí. Ah, molt bé, molt bé. Nom de la ciutat, tu, Egara. Sí. Molt bé. Gràcies, Teresa. Aviam, l'Egara. Egara! Et passo, parla amb ell. Hola. Hola, sóc l'Oriol, eh? Egara. Hola, sóc l'Egara. Hola, què tal? Quants anys tens? 7. Molt bé. Has vist la teva mare, no, el que li ha tocat? Què? Has vist la teva mare, el que li ha tocat? Que li ha tocat un lot de gallina blanca, ho has vist o no? Tens una mica de vergonya. Bé, atenció, anem a sortejar aquest cap de setmana a Vall de Núria, gentilesa de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Tenim 87 persones. Has de dir un número, Egara, de l'1 al 87. Que no et xivi la 3 al seu, eh? De l'1 al 87. Va, vinga. Quin? El número... 9. El 19? No, el 9. El 9. Ostres, que petit, aviam. Doncs aviam, el 9... Quin nom més estrany. Però bé, en fi, el direm. Cristina Seguro Salut, eh? Suposo que la Cristina treballa en aquesta empresa asseguradora, Seguro Salut, eh? Doncs la Cristina s'endú aquest cap de setmana, que diu: bones festes, som aquí, comparteixo amb tots aquesta cançó que m'agrada molt. I ens ha penjat el videoclip de Quan somrius. Doncs, Cristina, per tu aquest cap de setmana. Egara, moltíssimes gràcies, eh? De res. Egara, que estàs mirant la tele? Egara! Hola! Hola! Estàs mirant la tele? Sí. Vale, m'estàs veient, oi? Sí. Vale. Què veus ara? Què estàs veient? Estic veient... Ui, ràpid, això, ho hem de fer ràpid.
¿Qué estás viendo? Niños. Dos caganés. Vale, doncs són per tu, Egara. Gràcies. De res, perquè m'has ajudat, home. Doncs gràcies, Egara. Nosaltres fem una pausa rapideta, de seguida tornem aquí al Som Aquí. Fins ara mateix.